el protagonista d'un greu problema, el delinqüent juvenil. Davant d'ell, no es pot acusar únicament a l'individu... Quan mor Franco, a nosaltres ens agafa amb la sang calenta i amb aquella edat òptima que tens ganes de canviar el món. I perquè també havien fet lo del grec. Havien fet lo del grec i llavors, clar, coneixíem a molts actors. Clar, el primer grec, el primer teatre grec, que ara cada any a l'estiu hi ha el grec a Barcelona, no? Doncs bé, el primer del 76, fem un documental sobre aquell grec nosaltres. I clar, com diu ella, allà coneixem a la crem de la crem dels actors i actrius que en aquell moment estaven explosionant. Anàvem explicant que amb el Quim Monzó estàvem fent un guió sobre una telenovel·la esperpèntica musical sobre la mort de Franco i tota aquella parentela d'actors i actrius tots van dir, doncs ens hi apuntem a la història. Mañana no me saca usted una muela. Papá, s'ha mort. Llavors TV3 obre el programa de cada dia amb una sèrie que es diu Pobles de Catalunya. I nosaltres en fem 30 o 40 o 50 de Pobles de Catalunya. I el primer que fem és la Bisbal. I després fem Fonteta, Vulpellac, Peratallada, Serra, Torroella i Pobles de l'Ebre i tal. Tot això amb cine, perquè s'intuïa d'alguna manera que el cine podia començar a desaparèixer, però calia que no desaparegués la indústria. Fonteta és el cap d'un extens terme que componen principalment terrenys accidentats. El poble és situat al peu de la serra, a tocar la Plana i a 1,5 quilòmetres de la Bisbal. Indret del Delta de l'Ebre que fa pensar en un tal Sam. Ens va agafar en aquell moment que ens vam arriscar a fer una pel·lícula desconnectats de Barcelona totalment, fent una producció des d'aquí. I aquí és quan la pifiem, perquè nosaltres no som suficientment potents, ni valents, ni en contactes, ni en tot, com per fer una producció que després hagués de lluitar al cine amb el Woody Allen i l'Spielberg, per posar un exemple. El que passa que la pel·lícula va tenir un trasbals econòmic que no es va saber gestionar per la part de la gent que portava l'economia de la pel·lícula. Que no era jo, Que no era jo. No, tu no hi eres en aquell moment. A tu t'han de quedar uns recursos per promocionar la pel·lícula, perquè si no llepes. Perquè tothom, quan estrena una pel·lícula, anuncis als diaris, anuncis als carrers, publicitat, trailers, i tot això té un cost. I aquest cost no hi vam arribar. Si aquí afegeixes alguna mala jugada a l'hora de distribuir i no haver pagat deutes que tenies i tal, et blinden la pel·lícula, te la hipotequen als laboratoris i a la pel·lícula se li acaba la vida quan encara en tenia una mica. Se'n recorda del tren petit? Sí que me'n recordo. Quins records se'n té? Molt macos. A mi m'agradava. Quins records en té? Molt bons. Sí? Me'n recordo com vàrem matar aquell home aquí a la Bisbal, allà en el pont.